On? Encara no camina, dormita. Potser somia el que voldrà ser, el que no assolirà. Dorm a la panxa de sa mare, prop del final del riu, a la gola, front al far de Silla. Buscant llum, espera expectant el moment d'eixir, d'enlluernar-se, d'emmarar-se del viure. Vol ser, existir, tenir paraula, expressar-se, fer-se sentir, fer-se veure. Encara no camina, dormita, somia, serà, estarà, no assolirà, dormirà. Off. Platja de sorra gruixuda, el far del sant d'Ala, ell i ell, sentadets, somrients, il·lusos, il·lusionats, il·luminats pel sol d'un jove estiu. No caminen, encara no. Sa vida llua els seus ulls, no saben ni sabran el camí cru de la separació, de la desesperació, de la desaparició, del mutu desencontre. No s'endevina. Sa vida llua els seus ulls, no saben que la seva addicció només es perfeccionarà en jornades de dol, en trobades furtives, en casuals causalitats, on hauran de descobrir-se, creuant les trampes del temps. Platja de sorra gruixuda, el far del sant assagetat. Ella i ell morts, somrients, encegats de sol. Ni caminen, no.